Bona tarda, són 2:15 del vespre i esteu escoltant Ràdio Metropol. Després de parlar amb el campanar de Sant Romà i saber que les seves companyes s'havien cenyit al curs de l'antic Ter per continuar la seva marxa i seguir el seu cicle, la Gota va decidir baixar riu avall, tal i com les seves avantpassades feien no feia ni un segle enrere. No va ser fins que va arribar al primer punt de contenció on va trobar antigues companyes que la van posar al dia de la tragèdia que vivien. Les Gotes, totes amuntegades per saber de les darreres notícies, van escoltar que del front de les carenes arribaven noves, que un batalló d'emergència venia per cobrir la rereguarda i garantir així que el seu sacrifici no seria en va. Ara la seva feina seria arribar a cada un dels punts de subministrament, que de manera curosa es tractaven amb més respecte que mai, per poder garantir de manera triomfal que la seva feina podria fer-se, una tasca que seria valorada rebent les Gotes com a dignes heroïnes. Avui és dimecres 16 d'abril del 2008. Això és Ràdio Metropol i qui us parla, Albert Segura. Mentre esperem que plogui alguna gota i ens debatem entre si es fa un trasbassament d'aigua del Roine o bé de l'Ebre, la nostra proposta avui passa per Sant Cugat del Vallès, concretament per Televisió Espanyola, on divendres va començar a emetre's el programa Ja te vale, l'espai que a Catalunya ha triomfat de la mà de Júlia Otero i amb el títol No em ratllis. Per parlar de tot això, aquesta tarda ens acompanya a Ràdio Metropol la presentadora Gemma Nierga. Molt bona tarda. Bona tarda. Aquest divendres passat vam poder veure l'estrena d'aquest programa Ja te vale a Televisió Espanyola, la primera, en prime time, fet des de Sant Cugat. Què tal aquesta experiència de trobar-se cara a cara amb nanos i davant de les càmeres? Doncs bé, l'experiència molt bé. Amb els nens, perfecte. Per mi és un al·licient molt gran treballar amb nens, ja ho havia fet a la ràdio, i em diverteix molt, em diverteix, i crec que moltes vegades jo intento treure el millor d'ells i ells segur treuen el millor de mi, perquè em fan estar desperta, somriure, m'estimulen molt. I davant de les càmeres, doncs bé, tu saps que no és el meu mitjà habitual, jo sóc més de ràdio, sempre estic més còmode a la ràdio, perquè és on he treballat des que tinc 18 anys, però de tant en tant fer tele em manté viva, em manté desperta. Comentaves que vas estar tractant amb nanos també a la Ventana, a la ràdio, i això et va mereixer un Ondes l'any 2000. Com va ser això, aquesta idea d'incloure nens que debatessin de temes tan variats en un mitjà com és la ràdio i en aquell horari? Mira, no me'n recordo de com em va venir la idea, però sí et puc dir que la primera idea que vaig tenir quan em van oferir la Ventana, que va ser quan en Cerdà se'n va anar a fer cròniques, va ser plantejar als meus jefes una tertúlia de nens, una tertúlia de 4 nens que parlessin de l'actualitat. Ho vam engegar, imagina't, de l'any 97, i ho vam estar fent durant 4 o 5 anys. Va funcionar molt bé, perquè els hi posàvem davant tots els temes, tots, de política, d'economia, de religió, i per mi era molt entretingut i molt maco. Em va agradar molt, a més, l'Ondes de l'any 2000, perquè era un Ondes en ells, i ells van sortir a l'escenari a recollir-lo. Llavors, ara, d'alguna manera, això és tornar a recordar aquella època i és poder també donar a la tele coses que jo he pres a la ràdio, no? Donar el millor de mi. I ara arribes amb un format que a Madrid s'ha pogut veure, a Catalunya també s'ha pogut veure amb el No em ratllis. Quina és la diferència que trobarà el públic, l'espectador català, amb diferència amb el No em ratllis, amb el Ja te vale? No sé, no grans diferències, perquè això és un format anglès de la BBC que es diu What Kids Really Think, què pensen realment els nens, i el No em ratllis es basa en aquest format, és a dir, és aquest format adaptat al català. Nosaltres agafem el mateix format de la BBC i el fem aquí a Televisió Espanyola. Per tant, diferències no n'hi ha gaires, perquè és un format molt rodó, el de la BBC. Jo me l'he estat mirant i estudiant, i és un format molt rodó. Per tant, és una fórmula de nens gravats a escoles. D'aquests nens, el que més ens agrada el deixem per al final, i és el que està aquí a l'estudi, al plató amb nosaltres, i després venen convidats aquí al plató perquè jo els hi faci preguntes i els nens també. Cada programa té un tema, una temàtica, pot ser la família, l'amor, la fama, i ja està. És així, la fórmula no és gaire més complicada, perquè jo crec que el que dona l'èxit és l'ambient que tu creïs al plató amb els nens, que siguin uns nens
ben escollits, espavilats, que tinguin ganes de parlar, no? Allà és on podem trobar la màgia del programa. I el que també val molt la pena, suposo, és l'espontaneïtat dels nanos, que et diran les coses molt més a la cara i molt més directes que una persona de 30 anys. En aquest cas, que aquest divendres passat vam poder veure els Estopa, vam poder veure Montserrat Cavaller i Mercedes Milà, com reaccionaven els nanos? És a dir, tenien algun tipus d'embuts? Alguns els veien més propers que els altres? Mira, hi ha moments que divendres passat es varen poder veure a la tele i alguns que no es van veure perquè aquest programa, doncs, bueno, a vegades s'edita i no tot ho veurem, però hi ha moments de plató on els nens es varen enfrontar a la Mercedes Milà perquè ella els deia que no era Marimandona i els nens cridaven, sí que lo eres, en Gran Hermano eres Marimandona. Sí, per això et dic que això que tu toques és molt interessant, que és el tema de l'espontaneïtat. En aquest plató, tot el que passava de divendres era molt espontani, perquè els nens no els fas callar. Tu, els nens, ells no es mouen per les regles dels adults. Ells xerren, opinen i en el moment que tenen ganes diuen el que volen, no? I això es va veure en el programa de divendres, doncs això, que a la Mercedes Milà, sobretot, una mica no la increpaven, però sí que li qüestionaven respostes d'ella. Doncs molt bé, Gemma, esperem que aquests programes que et queden per endavant, aquests que justament acaben de començar, que sàpigues defensar-te davant d'aquesta canalla, que a vegades és allò que dius, com la nena aquella que no callava mai, que deies que sempre qualsevol cosa que deia aixecava la mà responent. Sí, però fins i tot això és molt divertit. En el programa de divendres hi havia una nena que tota l'estona volia opinar de tots els temes, i era una nena que no arribava ni al mig metre, que tenia 5 anys, es deia Laura, i li vaig haver de dir, Laura, no levantes el dedo cada vez que... Es que yo quiero hablar de todo, va dir. Però bueno, esperem que els programes que d'aquí en endavant agradin als espectadors i els hi fem passar una bona estona els divendres. Doncs molt bé, doncs molta sort i moltes felicitats per aquest nou format. Gràcies.